Poques hores falten per a que arranque el Trail del Penyagolosa. 5.000 persones que s'han inscrit, però només 2.000 correran per aquestes sendes. Esta vesprada, a Punt Directe, coneixem a 3 protagonistes que ens conten com és la preparació i com és l'arribada a meta al santuari de Sant Joan de Penyagolosa. Portem molt de temps preparant aquesta carrera, que és un dels objectius de l'any, i molta il·lusió i moltes ganes. Desitjant ja que arribi el dissabte a les 6 del matí. Yo me pongo muy nerviosa porque sabes lo que te espera, más o menos, y lo quieres hacer bien. Entonces es una mezcla de emoción, nervios. ¿Dónde está? Ahí delante, os está esperando para entrar en meta. Hay momentos que son muchos kilómetros, el tiempo, bueno, muchas cosas se juntan en la cabeza. Si el cap no se te gira, si psicològicament estàs preparat, psicològicament és que preparat-te pues, entrenant, quan fas les tirades llargues o després també aquestes de desconnexió en els companys, entrenaments suaus. Recordo una vegada que va fer molta calor, no recordo l'any de l'edició, i la deshidratació i les calambres, les rampes, i no podia seguir. I en Sant Miquel de les Torroselles, que és el quilòmetre 42, vaig dir fins aquí perquè no podia més. Entrenem 5 o 6 dies a la setmana, hem d'aprofitar els caps de setmana que tenim més disponibilitat i entre setmana buscar el temps d'on siga per a poder fer les rodades, poder anar al gimnàs, poder fer un entrenament complet. I t'animen, sobretot t'animen, i això sempre fa molt de goig arribar a un punt i veure que t'estan esperant i que t'estan animant, sobretot al final, quan acabes. Dona molta il·lusió i molta alegria veure que t'estan esperant. La idea és intentar millorar la marca de l'any passat. Intentarem que en 15 horetes tindreu fet. Segur que s'arriba. Sí, tot va bé. Sí, tot va bé. Tot va bé. Han reducido kilómetros, pero han subido desnivel. Este año es el segundo año que han cambiado la carrera y el desnivel pues, es considerable, por eso han reducido kilómetros. La carrera això és una festa, vull dir que tot el món va a animar, també la família anirà a animar, no?, per diferents pobles. Sí, en tot el que puguen ells sempre estan ahí, sempre. Si no es en la eixida, en la meta, en qualsevol puesto, sempre estan animant. La preparación tiene que ser física sobre todo, lo que pasa que el día de la carrera, como es un cúmulo de muchas cosas, aparte de físico, mental, pues ahí es un reto que contra ti mismo. Pràcticament portem des de gener preparant-la específicament. Alguna cursa han fet entremig, però de tipus preparació, però sempre centrats en esta cursa. Lo importante es terminarla, pero sobre todo física y mentalmente. Conforme ho veiem els corredors, quan arribes proper que te queden 2 quilòmetres i comences a escoltar la megafonia, la música, i ahí t'animes, encara que no pugues, no, fas l'últim esforç i després ahí ja preparada una zona, una alfombra roja, una catifa roja, i entres com si fos quasi un professional, que no són professionals, i la gent aplaudint i animant, això és una passada, i bé, molt bé.